Per tal de posar en context la sortida cultural que ha organitzat l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Vandellòs, aquest dilluns a la tarda va tenir lloc una conferència sobre el desembarcament de Normandia a l'Auditori del Poble. La sortida cultural tindrà lloc del 9 al 15 de juliol i comptarà amb el guiatge de la historiadora Assumpta Montellà. L'itinerari començarà a Vandellòs i passarà per indrets destacats de Normandia, com ara les platges d'Omaha i Utah. Amb la gent de Vandellòs som més amics que altra cosa i llavors em van preguntar l'any passat doncs sobre temes històrics que a mi m'havien apassionat, vaig anomenar Normandia i clar, també és un tema que de seguida enganxa moltíssima gent. Coincidia doncs, que, a més, Normandia tinc un carinyo especial perquè va ser el 6 de juny del 44, jo vaig néixer exactament 14 anys després, el 6 de juny del 58. I llavors sempre he tingut aquesta mena de sensació de dir que són coses que són una miqueta paral·leles a la meva vida i ja marxant del tema professional amb la gent de Vandellòs, que sempre hem tingut una relació doncs, més enllà de la feina, vam dir, i si anem a Normandia? I em van dir, però abans hauries d'explicar una miqueta des del punt de vista històric què és Normandia, i aquí estic. D'aquesta manera, la xerrada va anar a càrrec també de la historiadora Assumpta Montellà, qui va fer una introducció d'aquest episodi de la història recent i va explicar per què resulta tan rellevant i què podran trobar allí. El cementiri americà estava ple de soldats americans, amb actius, soldats americans ja retirats, famílies, gent que plorava. En canvi, en el cementiri dels alemanys, que són els vençuts, potser perquè eren els nazis, els dolents de la pel·lícula, també hi havia gent, però no hi havia ni un soldat. En canvi, hi havia gent a títol personal que plorava, que també, diguem-ne, que plorava els seus morts, saps? I llavors, al final, penses això, que la guerra ens unifica tots i que al final només s'acaben siguent vides humanes que es perden. I anar a Normandia és palpar, és passejar-te per aquelles platges en silenci i poder veure aquelles postes de sol tan fantàstiques, i a la vegada penses, Déu meu, quantes vides humanes que es van perdre aquí. I és com si el mar, el paisatge, l'aire, la llum, tot et portés un altre cop aquell record. Aquest dimecres 6 de juny fa 74 anys d'aquesta operació militar dels aliats durant la Segona Guerra Mundial.